La penya barcelonista de Balaguer i Comarca celebra aquest any 2022 el seu 50è aniversari, una commemoració que l'entitat encara amb molta il·lusió. Per commemorar aquests 50 anys, la penya ha organitzat un seguit d'actes, com ara l'exposició 50 anys Penya a Barça, una mostra que és un recull gràfic de la història de la penya, amb fotografies d'alguns dels moments més destacats. S'hi poden veure des de visites de personalitats destacades del Barça a la ciutat de Balaguer fins a les celebracions dels títols i també les trobades socials de l'entitat, entre altres continguts. També hi ha articles que ajuden a il·lustrar part de la història de l'afició pel Barça a Balaguer. Aquesta exposició hem mirat de fer un recull de tota la història de la penya, vinculant-ho també una miqueta amb el Futbol Club Barcelona. O sigui, hi ha reculls de coses i fotos antigues del Barça i, com a no, de l'evolució de la penya. Des de juntes anteriors, a trobades de penya que s'ha fet, a celebracions, a personatges històrics com ara els Xepis i actes que hem anat organitzant de cara a Balaguer i de cara als penyistes. Aquesta exposició es podrà veure fins al diumenge 29 de maig. D'altra banda, aquest dijous 19 de maig es va fer la xerrada Barça i Catalunya a la sala d'actes de la Casa de la Pairia. Els assistents van poder saber com van ser a Can Barça els anys de la Guerra Civil i la postguerra fins al temps del Kubala i el Barça de les 5 copes. Hi van participar Salva Torres, Frederic Porta i Xavier Gamper, net del fundador del Barça. El programa d'actes d'aquesta celebració dels 50 anys de la penya seguirà durant els propers mesos. Inclou una sortida a l'estadi Johan Cruyff la temporada vinent per veure un partit del Barça femení. També una sortida al Camp Nou per seguir un partit del primer equip entre els mesos d'agost i setembre i l'assistència i participació al trofeu Joan Gamper. L'acte central de la celebració dels 50 anys de la penya barcelonista de Balaguer i Comarca serà un dinar el 12 d'octubre en un restaurant de la ciutat amb la presència de la Junta Directiva del Futbol Club Barcelona.